I bé, un dia més dins de Cadena Ser Maestrat, dins de l'Hoy por Hoy, tenim el gust de tindre a Ernestina Borràs, l'alcaldessa de Càlig. Bon dia, què tal, com estàs? Bon dia, Cristian, un plaer, com sempre. Bueno, ja feia un temps que no venies per aquí i estos dies crec que jo tenia que començar en este tema, no? El tema de l'IBI, les bessures, no? Que tant s'ha vist, tant de revolt ha generat, perquè des de la Unió Europea pues, obliguen que l'any que ve tot estigui regularitzat i que no tinga ningú dèficit tots els ajuntaments. Com està anant aquest tema? Sí, bueno, a l'Ajuntament de Càlig, a l'últim ple, vam aprovar aquesta actualització de la tassa de bessures i també l'actualització de l'IBI d'Urbana. En quant a la tassa de bessures per normativa europea, tal com has dit, ens obliga a que la tassa no sigui deficitària. En la majoria de pobles pues, ho és. En el cas de Càlig, durant aquests 2 últims anys que ens han donat de moratòria a la Unió Europea, ho hem assumit directament de l'Ajuntament i ha representat uns 36.000 euros, però ara ni volent podem fer-ho perquè estaríem incomplint la normativa. Per tant, pues, bueno, se va actualitzar. Això representarà pues, una vivenda de diverses persones que hasta ara paguen 23 euros, que també està molt per baix del que se paga a altres pobles, seran 46. Vale? Això en quant a la tassa de les bessures. I en quant a l'IBI, pues, l'hem tingut que pujar, ens han vist obligats, perquè bueno, ja t'aniré explicant-ho, però jo fa 13 anys que estic a l'alcaldia i en el meu equip vam trobar la tassa d'IBI d'Urbana al 0,93. Durant aquests 13 anys l'hem baixat 28 punts, deixant-la al 0,65. I ara, en aquest últim ple, vam aprovar a pujar-la fins al 0,77, que és el mateix que se cobrava l'any 2015. Però ens veiem obligats a això. Representa en diners, per explicar-ho millor, a un 61% de la població representarà uns 30 euros més a l'any i un 23 més fins a 60. O sigui, el 84%, el màxim que se pagarà de més són 60 euros. Sabem que l'augmentar no ens agrada a ningú, però considerem necessari. L'equip de govern el que volem és seguir mantenint tots aquells serveis que estem oferint. Te porto uns exemples. El servei de l'autonomia personal de l'ESPAP pels nostres majors, en subvenció de la Diputació, oferíem 2 hores. Nosaltres ara en donem 5 al dia. I aquestes 3 hores les tenim dones nosaltres en fons propis. És un servei que se dona i que té que sortir dels impostos de tots els caligens. Això no cal ser molt intel·ligent per saber que d'1 a 4 pessetes no en dona ningú. I tots aquests serveis se tenen que pagar. Les escoletes de Pasqua, les matineres, les d'estiu, les fem a un preu reduït. Això no és el que ens costa. I la diferència la paguem des de l'Ajuntament. Estem mantenint la figura del policia local. Càlig, per la seva població, no estem obligats a tindre policia. Sin embargo, el tenim. És algo important per al manteniment i la tranquil·litat i la seguretat de tots els veïns i també, ara que es comencem en temps de rebuda, pues, vigilància que fa també pel camp. Molt important i molt agraït pels nostres agricultors. Després, en temps de pandèmia, vam ampliar la brigada municipal en 3 operaris més per tal de, allò que se fia de la neteja de carrers i tot això. Una vegada va acabar el temps de pandèmia, hem seguit mantenint aquests 3 llocs de treball perquè el poble estiga en perfectes condicions. Per molt que algú diga que el poble està brut. Càlig no està brut. Càlig està... tots podríem que estiguera millor, però és el que hi ha. I així ens podríem anomenar moltíssimes altres coses. Però tot això surt dels impostos dels caligens. Per l'altre costat, estem sofrint retallats en ajudes per part de la Generalitat Valenciana. Mira, en el tema de contractació de personal, Empujos, Explus, Ens Dones, llevat, que d'ahir nosaltres contratàvem també personal que també ajudava a tindre aquestes persones les seues nòmines. Activitats escolars i les escoletes de conciliació, tampoc. La promoció del valencià, que teníem uns 3.000 euros i nosaltres utilitzàvem per fer activitats infantils, tampoc no ha sortit. Després també teníem oferta cultural i subvencions en arts escèniques, que l'any passat ens van donar vora 12.000 euros. Tot això ho repercutíem també en la gent. Ara, si ho volem seguir mantenint, això ho hem de costejar en fons propis. La sort
també és que nosaltres tenim un ajuntament que està 100% sanejat i no hem tingut problemes econòmics per tal de fer front a tot això. Però ara, si volem seguir mantenint i donant aquests serveis, doncs no és possible. A tot això també tenim que afegir i estem a l'expectativa de la votació al Congrés de Diputats de la senda de la despesa, perquè si això no s'aprova, doncs entonces Càlig tindrem repercutit en 100.000 euros més. Per tant, és el que t'he dit, quan va tocar baixar-ho, van baixar aquests 28 punts, però que ara és necessari tindre que pujar. Ho han fet de manera responsable. Hi havia altres opcions, o sigui, teníem 3 opcions. La primera és retallar els serveis. Totes aquestes coses que ara t'he dit que se donen, tornar a baixar 2 hores, eliminar la figura del policia, despedir els operaris, no donar tots aquests serveis que ara no ens donen de subvenció. L'altra era seguir mantenint-ho, però econòmicament, al final, fer una fallida a l'Ajuntament i en un futur tindre que estar intervinguts per un pla econòmic financer, el qual no volem, no hem estat mai. I la tercera, i la que han fet responsablement, és tindre que pujar l'IBI perquè entre tots ajudar a que el poble segueixi tenint tots els serveis. Ja t'he dit, fa 13 anys que hem estat baixant els impostos, donant ajudes per eficiència energètica, els vehicles de més de 25 anys, etc. I ara arriba un punt en què, molt a pesar nostre, però ja t'he dit, de manera molt responsable, s'ha tingut que pujar per a mantenir-ho, perquè si no, aquell que digui no, a veure què mos diguen, d'on se't volen retallar. Perquè, ja t'he dit, no cal ser molt intel·ligent per saber que si no entren, quan tot està molt més car, tot, a nivell de casa, tots ho veiem, i entonces és difícil poder mantenir-ho. I el que no volem és que se mos tingui que intervindre l'Ajuntament perquè seguim mantenint els serveis i els diners no entren. Això és el motiu. De fet, a molts de municipis de la comarca del Maestrat pujaran l'IBI, pujaran les bessures perquè és el que ve ara, no? Que sigui per llei i serà així. Però bueno, parlem de coses també més bones que hi ha al poble, que en són moltes. Podem parlar d'aquest municipi turístic de rellevància, no? Crec que és molt important que Càlig tingui això, no? Sí, ha sigut una bona notícia. Teníem el municipi turístic de singularitat, però últimament ens han donat el de rellevància. Dir i agrair, perquè això és un treball no sols de l'Ajuntament i el personal de l'Ajuntament i de la regidoria de turisme, sinó dels particulars, totes les empreses del poble que han apostat per això i fan que tinguem unes places hoteleres i que per això puguem arribar a tindre tots els requisits, que no són pocs, per mantindre-ho, i això repercuteix al poble en una més quantitat de subvenció, una quantitat més de subvenció per part de la Generalitat, que això fa que se repercutisca en més obres i en més serveis al poble. Per tant, supercontents. La veritat que és molt important no només per al poble, sinó per a les empreses del poble, no? Que tingueu este municipi turístic de rellevància, però bueno, també m'agradaria que ens pogués contar un poquet d'aixes obres que estan iniciades o obres que ens pogués contar que estigueu fent ara mateix. Sí, mira, a part de totes les obres que ja estem ara fent que acaben l'any, però sempre passa igual, que antes no se trau una licitació, t'aproven la subvenció, el que siga, sempre al final tenim que córrer a final de l'any, tenim el pla Impulsa de la Diputació, tenim obres de clavegueram i pavimentació de tot el voltant del polideportiu, del Blas Sant i el carrer Alcanar, i també tenim el desaigüe de la piscina en uns nous asseos i un accés pel carrer Alcanar, que si ara tu que ho coneixes també veuràs que està molt malament, està molt alt, i això estem ara en licitació, estem acabant esta setmana. Serà una obra important en tots els asseos per tocant del pàdel. Després hem estat arreglant els parcs infantils, hem creat un parc nou a l'Avinguda Constitució, el que és la part de dalt de les piscines, hem remodelat el parc del Blasco Ibáñez, també hem canviat i hem arreglat el parc infantil de dins de l'escola,
molt important, i ha quedat molt boniquet. I després també hem acabat el local social i just esta setmana passada vam traslladar la unitat de respir, l'ESPAP dels nostres majors, l'hem traslladat allí perquè tenen millor accessibilitat i en millors condicions. També dins de la mateixa sala, del mateix edifici, el local social, la planta baixa la dedicarem a sala d'estudi per als nostres joves i la sala de la segona planta serà una sala polivalent. Tenim alguns projectes, però de moment, fins que no estigui tancat, no et puc. Després també tenim pel Recuperem Llars, que és una subvenció que ens va donar a la Generalitat al 2022 per un import de 150.000 euros. Estem ara ja construint 2 habitatges. La idea és de ficar-ho per vivenda, per habitatge jove, perquè com a tots arreu també tenim problemes. La setmana passada, no l'altra, vam fer una reunió perquè ja hem instal·lat el sistema de geolocalitzador per a tota la gent que viu pel terme. És molt important perquè sabeu que el Google Maps te marca els camins que estan asfaltats, o els més principals, però els de terra, diguem, els secundaris no van marcats. Entonces, en este geolocalitzador, en este sistema, que és gratuït pels nostres veïns del terme, l'han ficat ja en funcionament i és molt bo pel tema d'ambulàncies, bomberos, paqueteria, per exemple, també, per tal de ahir s'apunten voluntàriament el que vol i l'Ajuntament on donem el servei gratuït. També vam comprar una segadora de gespa pel camp de futbol. Era algo que ja teníem acordat nosaltres en la directiva del futbol i que ja ho vam ficar al pressupost del 2024 i me'n ric perquè sé d'alguna entrevista que la nostra oposició diu que és gràcies al seu treball. Bueno, això és molt bonic penjar-se la medalla, però això no és així. Això ja s'havia tratat en la Junta Directiva i, de fet, ho portàvem al pressupost que l'oposició no va aprovar. Per tant, ara demanen coses que nosaltres ja hem ficat però que, sin embargo, no van aprovar. I ara estem també en la licitació de la compra d'un vehicle elèctric per una subvenció també que vam obtindre per eficiència energètica i després també per tal de el que volem fer en això és anar a replegar tot el que són els cartons i a les empreses locals per veure si així es pugem una miqueta el percentatge de reciclatge, que és important. És important perquè com més reciclarem, menys tindrem que pagar en les recollides. Per tant, totes aquestes coses que portem, això és ara a últims d'any. I estem preparant projectes pel 2025. Parlant un poc del 2025, ja quasi ve Nadal, ve l'any que ve, que tenen que preparar nous pressupostos. Com està anant el pressupost 2025 i sobretot quines novetats, si ens pots contar, tindrem per l'any que ve? Estem ara començant la preparació del pressupost 2025 i el pla Impulsa del 24 ha sigut 24-25. Per tant, ja hem presentat a Diputació que una obra és la que volem pel 2025, que serà el mateix que han fet en els carrers de la urbanització de la Rasa, que ja porten el Castelló i el València, fer el carrer Alacant del canvi de les voreres perquè rellissaven molt i ampliar la il·luminació que n'hi ha. Això és el projecte d'Impulsa 2025. També tenim previst el tancament del Parc del País Valencià, que està en unes valles infantils, però tancar-lo completament o pràcticament tot. Això és una petició que ens han fet de paraula amb molta gent fa temps i després també per escrit alguns usuaris del parc. I també tancarem el parc que t'he dit de dins de les escoles, també anem a tancar-lo. També estem treballant per tal de demanar un nou edificant, o com ara se vulgui dir per les escoles, perquè en tenim un dependent en el que demanàvem el canvi de calefacció o
o d'aire condicionat. Bueno, en aquest cas, nosaltres vam demanar en el seu moment, com ja fa temps que està demanat, calefacció, però tu saps que cada vegada a l'estiu fa més calor i entonces volem un sistema que siga per les dues coses. No ens han contestat, però estem treballant també per demanar un nou col·lagi, perquè el que volem és no fer parxes com hem anat fent, sinó demanar tindre un col·lagi en condicions com tenen altres puestos. Després estem també pendents de resolució d'uns programes que es diuen Pre-5000, que és per tema d'eficiència energètica. Ne tenim un demanat pel Centre de Cultura, que està valorat en 438.000 euros. Sabeu que el Centre de Cultura és de l'any 2000, molts no s'ho pensen, és de l'any 2000, és un polivalent molt utilitzat, però que se tenen que fer reformes després de tants anys, i després també tenim la remodelació de l'Ajuntament, el tema de finestres i de tancaments, valorat per 103.000. Està pendent de resolució, el qual també serà important. Si ens ho donen, són tot obres per pronte. Després també tenim pendent, sabeu que vam comprar un terreno per cedir-lo a la Generalitat, per un nou centre mèdic, perquè el que tenim no reuneix les condicions d'accessibilitat i sempre han anat fent obres, però no és el que necessitem. Càlig, cada vegada estem augmentant de població i per tant se té que previndre també. I ara tot el que estem és tema burocràtic, és que tot costa molt, ho diem tot la gent de peu, de dir, és que tot el papeleo costa molt, i sí, és veritat que costa molt, i estem en tot aquest procés. I després el tema del pla especial dels usos del paratge del Socors, que sí, tot aquest projecte, que és com un pla general xicotet, però només pel paratge, se té previst la instal·lació d'un quiosc, perquè ara saps que no hi ha cap lloc on poder tindre uns asseus o poder tindre fet un cafè i tal. Entonces això creiem que és necessari per donar-li impuls a tot el que és el paratge, un espai d'autocaravanes, que és compatible totalment en els càmpings. El que no volem és tindre que fer, sabeu que tenim un supercàmping a Càlig, i per això va paral·lelo, per tant, ja està. Després se té que fer difusió per les xarxes de tot i tirar-ho endavant. I en un futur el que voldríem, evidentment, que és que aquell restaurant que en un principi se va projectar, però que sempre hi ha hagut coses que han passat per davant perquè sempre hi ha altres necessitats, almenys plantejar-ho i dins d'aquest pla d'usos poder-ho tirar endavant. I moltes més coses que segur que ens sortiran, però estem més començant ara el tema pressupost. Ernestina, esperem que aquests projectes els puguem veure acabats i sobretot projectes que ara l'any que ve que són importants per a la gent de Càlig. I donar-te les gràcies per vindre aquí i contar-nos tot el que esteu fent i el que fareu. Molt bé, Cristian, sempre és un plaer vindre aquí a acompanyar-nos. Moltes gràcies.